Per tancar els actes de la Festa Major i commemorar el 50 aniversari de la construcció de la presa, l'Ajuntament de Vilanova de Sau va organitzar el diumenge, dia 18 d'agost a la tarda, un concert a la plaça Major de la Vila, a càrrec del músic Pep Sala. Les vinculacions d'aquest amb la població de Vilanova són ben conegudes, ja que d'aquesta va sorgir el nom de Sau. Començar assajant aquí a les Tallades, el nostre buscava un espai que no molestéssim a ningú i ho vam anar a trobar a les Tallades, per casualitat. I la veritat és que al principi no teníem nom i la gent ens coneixia com els músics de Sau, els de Sau. I fins que un dia vam dir nosaltres, som també, esclar, per identificar-nos, som aquells que assajem a Sau, som els de Sau. I un dia vam dir, tu, si ens posem Sau, i va quedar aquí. Amb les primeres notes, el públic va connectar amb els seus records, corejant les lletres de les cançons. Aquesta nit... Què fem? Parem 5 minuts. Hem de posar una mica de publicitat. Ara tornem. Però no es va tornar, ja que una intensa pluja va obligar a suspendre el concert, que es repetirà el dia 28 de setembre a les 21:30 al pavelló esportiu de Vilanova de Sau. Però abans d'interrompre's l'actuació, els assistents varen poder gaudir de peces com aquesta. Marxant de tantes ciutats on m'hagués pogut quedar, he deixat de tanta gent que podia haver estimat. No recordo quan vaig començar, s'ha fet llarg el camí, però avui s'ha acabat, estic cansat, no vull marxar mai més d'aquí. Ja no tinc temps per somiar, ja no tinc forces per lluitar. Va! Donaré el 10% del meu amor.